La Jornada Mundial de la Joventut de Madrid va canviar la vida a molts joves. Aquests 200 confessionaris van tenir-hi alguna cosa a veure. En el moment d'agenollar-se per confessar els seus pecats i rebre l'absolució, es produïen canvis extraordinaris en l'ànima d'aquests joves. Qui els absolia no era el sacerdot, sinó, a través d'ell, el mateix Jesucrist. El poder de perdonar els pecats només el té Déu i l'ha confiat als ministres de l'Església perquè tots els homes puguin salvar-se. Juntament amb el perdó, la confessió torna al penitent l'estat de gràcia, si ha pecat mortalment, i el reconcilia amb Déu. O augmenta en l'ànima la gràcia santificant si els seus pecats són només venials. Li dóna pau i l'enforteix en la lluita per viure segons les ensenyances de Jesucrist. La confessió o reconciliació és un dels 7 sagraments. Saps quins són i el poder que tenen? Els sagraments són signes sensibles i eficaços de la gràcia. Els va instituir Jesucrist i els va confiar a l'Església per atorgar-nos a través d'ells la vida divina. Cada un dels sagraments transmet la gràcia, però no tots són igualment necessaris. El matrimoni, per exemple, és meravellós, però ningú està obligat a casar-se. El mateix passa amb l'orde sagrat. Es pot ser molt sant sense ser sacerdot. Però hi ha un sagrament imprescindible per a la salvació. Saps quin? El baptisme. Esborra el pecat original i els pecats personals. Ens fa fills de Déu i hereus del cel. Ens incorpora a l'Església. A més, el baptisme és la clau d'accés als altres sagraments. Però el sagrament de més dignitat és un altre: l'Eucaristia. Endevines per què? En els altres sagraments se'ns dona la gràcia de Déu. En l'Eucaristia se'ns lliura el mateix autor de la gràcia. Jesucrist, en el seu infinit amor pels homes, va voler quedar-se amb nosaltres amagats sota les aparences del pa i del vi consagrats a la missa. Combregar és rebre el mateix Déu. Per això la nostra ànima ha d'estar neta de tot pecat mortal. Els efectes de la comunió, com els dels altres sagraments, depenen de les nostres disposicions interiors: fe, atenció, amor, confiança. Combregar sovint ens enriqueix l'ànima i la fa créixer en unió amb Déu i en caritat pels altres. Els sagraments se celebren mitjançant una sèrie de ritus i cerimònies que anomenem litúrgia. Alguns confonen la litúrgia amb un codi de normes o un misteriós protocol sagrat. No, la litúrgia és el culte públic que l'Església rendeix a Déu. És l'exercici del sacerdoci de Jesucrist. La litúrgia pot acostar a la fe molta gent a través de la bellesa espiritual i teològica de les cerimònies. Totes, des de la missa parroquial fins a una solemne missa de beatificació, compleixen un mateix fi: donar glòria a Déu i santificar les ànimes. Però no et quedis en els ornaments, la música, l'encens o els altres aspectes externs de la litúrgia. El més important és el que no veus: la gràcia que dispensen els sagraments. A través d'ells, Jesús ens brinda l'ocasió d'entrar en íntima comunió de vida amb la Santa Trinitat de Déu.